I ara en Jordi Ballart ens parlarà de l'experiència de Terrassa i es centrarà més en aquestes dificultats que anomenava l'An al final de tot de la seva intervenció i quins van ser les principals dificultats que van tenir en el procés de remunicipalització de Terrassa abans i després de prendre la decisió. Gràcies, en primer lloc, als organitzadors d'aquest acte per convidar-me a poder participar-hi. De fet, és el primer acte que faig des que fa uns mesos, fa 8 mesos concretament, vaig anunciar a l'alcaldia de Terrassa, és el primer acte que faig per parlar d'aquella experiència de la ciutat de Terrassa. I us vull dir també, molt sincerament, que he tingut por a parlar. He tingut por a tornar a despertar els monstres que vaig patir moltíssim i, per tant, la història que explicava l'An realment em sona, perquè la vaig viure en molts casos en primera persona, monstres que realment són capaços de tot per aconseguir els seus objectius, per aconseguir els seus objectius que no passen per altra cosa que no sigui la defensa dels seus interessos econòmics i per mantenir els seus privilegis. Però estic aquí disposat a parlar, disposat a ajudar en tot el que faci falta, també a poder contribuir a que els processos que estan fent a Ripollet, a Barcelona i esperem també que molts altres municipis de Catalunya poder portar el granet de sorra amb l'experiència de Terrassa perquè vagin a bon port. Perquè realment penso que avui no només estem parlant de gestió pública de l'aigua, sinó que sobretot i fonamentalment estem parlant de com reforçar i com enfortir la nostra fràgil democràcia. Jo a Terrassa ho he viscut molt clarament. He viscut atacs, després en tot cas entraré més a explicar-ho per part de poders econòmics i també moltes vegades vius aquella impotència de veure com el sistema democràtic, com des de les institucions a vegades sents impotència perquè no pots fer massa cosa per poder que els culpables realment puguin pagar. En tot cas, explicaré l'experiència de Terrassa que també, com deia, hem quedat molt clara en tot el procés, aquesta dicotomia entre la democràcia i els interessos privats que hem vist des del primer moment que vam decidir fer tirar endavant el procés de municipalització. Per situar-nos, Terrassa, com sabeu, és la tercera ciutat de Catalunya amb una mica més de 215.000 habitants, està situada en una posició estratègica en l'àrea metropolitana de Barcelona, compta actualment amb un servei de proveïment d'aigua gestionat per una empresa privada, Minar Aigües de Terrassa, que és una peça important dintre del conglomerat empresarial del grup Agbar. De fet, entre Agbar i el BBVA pràcticament tenen un 40% de l'accionariat de l'empresa. La resta són més de 500 petits accionistes de la ciutat i després la família Galí, de tota la vida de Mina, que també tenen una part important de les accions. També sabeu que al seu torn aquesta companyia forma part de la multinacional Suez, d'origen francès, i una de les majors empreses que controlen el negoci de la distribució d'aigua al món. Dic que concretament el 9 de desembre del 2016 va finalitzar una concessió atorgada per l'Ajuntament l'any 1941, plena postguerra, per tant, en aquest cas estem parlant d'un període de 75 anys. L'empresa Mina d'Aigües ja gestionava aquest servei des de mitjans del segle XIX en el marc del procés d'industrialització i també del gran desenvolupament de la indústria tèxtil a la ciutat de Terrassa. En els últims anys de la concessió, l'Ajuntament va estar valorant molt seriosament, amb el màxim rigor, quin havia de ser el futur de l'aigua a la ciutat per, sobretot, assegurar la primacia de l'interès públic per sobre de l'interès privat. Des de finals dels 90 es va treballar intensament per construir una nova cultura de l'aigua. Es va aconseguir, per exemple, rebaixar el consum de les llars des de 127 litres al dia per persona fins a 97. Es va invertir per donar cobertura de sanejament al 100% de la població, per fomentar l'ús sostenible de l'aigua, per millorar la depuració de les aigües residuals industrials, per mantenir les tarifes una franja mitja-baixa en relació a ciutats similars i també per començar, evidentment des de l'Ajuntament, perquè la concessió era privada, però per començar a impulsar des de l'administració una nova cultura de l'aigua entre la ciutadania. I va ser a partir del 2010 que vam anar intensificant els treballs dirigits a la finalització de la concessió, iniciant formalment l'anàlisi de totes les alternatives de gestió de futur servei i alhora treballant en el que era la liquidació de contracte i la reversió de tots els béns adscrits al servei i, per tant, també per garantir la continuïtat
de la prestació al mateix. Concretament, el ple del setembre del 2016 va aprovar l'expedient de reversió i de liquidació de contracte de concessió atorgat a Mineraigües el desembre del 1941 i li vam requerir perquè a partir del dia 10 de desembre del mateix any seguís prestant el servei per un termini de 6 mesos, donant la dificultat per realitzar la liquidació de la concessió dintre el termini i la forma escaient. Una pròrroga que s'ha anat allargant i s'ha anat renovant i que, si tot va bé, la darrera, esperem, acaba el dia 10 de desembre d'aquest any, que ja és la quarta. Esperem que no n'hi hagi una última, perquè si n'hi hagués una cinquena ens aniríem al juny de l'any que ve. Sabeu que al maig hi ha eleccions municipals, per tant aquí s'ha d'encendre el semàfor vermell, per tant esperem que sigui l'última pròrroga i al desembre pugui començar ja a operar aquesta nova empresa municipal. El 27 d'octubre del 2016 el ple va aprovar els acords per donar per extingit el contracte amb la concessionària, la qual cosa òbviament va comportar la reversió dels béns i instal·lacions adscrits al servei amb tots els seus elements, programes, components, protocols, plans de manteniment i vigilància, tributs, servituds pel seu normal funcionament. Per tant, com veieu, fins al moment tots els passos que es van fer són els que marca la llei en aquest cas. Quan finalitza una concessió, doncs el que marca la llei és que s'ha de fer doncs una liquidació i per tant això és independent del model futur que després s'acabi definint. Tot i que en aquest cas, i ho vam veure des del primer moment per part de la concessionària, sempre ens vam vincular la liquidació a doncs, negociar el futur de la concessió, en aquest cas no, amb la proposta que ells plantejaven. Quan el model de gestió, dic que el ple de l'Ajuntament del 7 de setembre de l'any passat va aprovar inicialment el model de gestió pública, el que es coneix com la municipalització, a través d'una entitat pública i també va aprovar els estatuts de la mateixa, un acord que es va aprovar de forma definitiva el passat mes de març i que es va fer efectiu a partir del dia 1 de juny amb la constitució de la nova entitat pública de gestió. Una entitat que està constituïda, s'han elegit els membres, però amb aquesta pròrroga que deia abans, fins al 10 de desembre d'aquest any, que esperem que sigui l'última. El més rellevant de tot és que el procés de liquidació no va ser gens fàcil, ens vam trobar molts obstacles, ens vam trobar moltes dificultats importants per part de la concessionària en negar-se de forma reiterada a facilitar informació que era imprescindible pel procés en alguns casos o també en altres casos judicialitzant-lo, en recórrer judicialment tots els acords que es prenien per part del ple de l'Ajuntament, fins i tot van recórrer al nomenament de l'assessor que van contractar, el senyor Joan Gaia, un expert en la matèria de reconegut prestigi inqüestionable al país. Doncs fins i tot el nomenament d'aquest comissionat de l'aigua ens van recórrer per part de la concessionària. També dic que en paral·lel als treballs de caràcter més tècnic també vam dur a terme una reflexió ideològica d'acord amb l'evolució que ha seguit el nostre país amb l'aplicació de polítiques econòmiques neoliberals i privatitzadores en molts àmbits i en aquest sentit i de forma coherent amb la majoria social de la nostra ciutat i també gràcies, i això s'ha de dir, gràcies a l'impuls i al treball de la taula de l'aigua, que també m'agradaria doncs, aprofitar avui per reconèixer, ens vam situar clarament en el marc de la defensa del model de societat del benestar i dels valors públics sobre els quals es fonamenta el bé comú, com són els interessos generals, la justícia social o la igualtat d'oportunitats. També he de dir que com a alcalde, el 2012 em vaig comprometre a realitzar un ampli debat i obert que culminés amb una consulta ciutadana i probablement vaig pecar d'ingenu en aquell cas perquè vaig descobrir ràpidament que els interessos que hi havia en joc eren i són molt grans i molt poderosos, perquè a Terrassa realment el que està en joc no és una concessió a una ciutat gran, sinó tot el negoci de l'aigua privatitzada a Catalunya i a Espanya. Com deia, ens hauria agradat concloure el debat ciutadà que vam fer amb una consulta ciutadana, malgrat les dificultats legals que això comportava, però no es van donar els requisits ni les garanties d'igualtat de condicions per fer-la, amb una campanya molt agressiva per part dels poders econòmics i les grans corporacions mediàtiques en contra del procés de municipalització de l'aigua. Per tant, en aquestes condicions, amb molts recursos abocats, amb molta publicitat, amb una estratègia, com deia, molt agressiva, no podíem fer en cap cas aquesta consulta i que al final doncs, els ciutadans fossin enganyats per aquestes multinacionals. En qualsevol cas, aquesta batalla l'hem guanyat democràticament, la ciutadania de Terrassa, i ho hem fet no enfocant-nos a combatre contra ningú ni declarant la guerra a ningú,
sinó treballant, debatent democràticament, amb serenitat, amb respecte a totes les posicions, amb transparència, amb llibertat i de forma sempre, des del primer moment, de forma molt constructiva. I el que sí vam fer va ser un procés de debat participatiu, obert, plural, democràtic, molt ric, dinàmic, que la veritat és que va despertar molt interès a la ciutat i que, sens dubte, també va tenir un pes important en la decisió final que va prendre el ple de l'Ajuntament, com deia, al setembre de l'any passat. Un debat que també va ser coordinat per l'experta en participació i en cooperació ciutadana, la Itziar González. Jo diria que teníem els millors, teníem el Joan Gaia, que és dels millors en temes d'aigua, i teníem la Itziar González, també és una gran experta, i que també, doncs, des de la seva experiència política a la ciutat de Barcelona, doncs, va patir molt tot el que són, doncs, l'extorsió i l'assetjament polític per part de les multinacionals. En paral·lel, el procés de debat ciutadà, la data clau va ser també el juliol del 2016, quan una gran majoria política del consistori, una gran majoria, estem parlant en aquest cas del PSC amb 9 regidors, de Terrassa en Comú amb 6, d'Esquerra Republicana amb 4 i de la CUP amb 1, que vam fer una, per tant, eren 20 regidors que vam fer una roda de premsa i ens vam posicionar clarament i conjuntament a favor de la municipalització de l'aigua, que segons tots els estudis que teníem era l'opció més eficient, més sostenible i més transparent. També dic que aquell era el primer cop que l'alcalde del PSC, i remarco, del PSC, i ho dic perquè aquí hi ha representants que també coneixen, no?, com actua el PSC en altres municipis, doncs a Terrassa l'alcalde era, ja no és, del PSC, i tots els regidors del grup municipal socialista també ens vam posicionar a favor de la municipalització i, per tant, vam fer clarament decantar la balança. Aigües de la ciutadania, és de totes i tots, i aquest era el principi que resumia la nostra posició, la posició de 20 dels 27 regidors del consistori. I a partir d'aquí és quan comencen els problemes, és quan comencen les pressions, els intents cada vegada menys dissimulats de condicionar l'opinió pública i de qüestionar els acords democràtics del ple. Pocs dies després de la roda de premsa, on em vaig posicionar clarament, persones vinculades a lobbies i interessos econòmics al voltant de l'aigua, em van fer arribar un missatge molt clar. Em van dir clarament: nosaltres tenim més contactes, tenim més agenda, tenim més influència que tu, per tant, o tires enrere el procés, o pares, o et farem caure, acabarem amb tu com a alcalde. I a partir d'aquí, realment passa tot el que diuen, i em venen tots els monstres a sobre, també monstres alguns del meu antic partit. S'inicia una campanya de descrèdit, una campanya de desqualificacions, de difamacions, una campanya d'extorsió i d'assetjament polític, concretament cap a la meva persona, amb anònims, amb pressions de tot tipus, amb trucades, amb amenaces, amb xantatges, amb trolls, amb una a punta pala l'endemà de prendre la decisió a les xarxes socials, fins i tot problemes al meu domicili, extorsió directament al meu domicili, una campanya que dura alguns mesos i que posa un coneixement en tot detall dels comandaments dels Mossos d'Esquadra i també en mans de la justícia, en tot allò que tinc proves, bàsicament, doncs, tot el que feia referència a les notícies falses i difamatòries que apareixien en mitjans de comunicació, notícies que casualment, mitjans digitals, aquests mitjans que tots sabem, doncs, que es creen expressament per part d'interessos econòmics i de cúpules de partits polítics per extorsionar, doncs, a polítics i a representants que l'únic que pretenen és treballar per garantir els drets als ciutadans i a les ciutadanes. Sé també que hi ha persones que han pagat diners per fer tot això i sé també que hi ha persones que han cobrat diners per això, i per poc que pugui també de dir, doncs, que jo intentaré, és molt difícil, perquè, doncs, aquestes multinacionals tenen moltes filials, moltes empreses a l'entorn, moltes consultores, i és molt complicat, però jo sempre ho dic, que intentaré arribar fins al final i les persones, doncs, que són responsables, no?, de fer tot això, doncs, que puguin pagar un preu. Perquè en aquest cas no era un atac al Jordi, a la persona, era un atac a l'alcalde de la ciutat i era un atac a la democràcia i a la sobirania municipal. I tot això passa perquè, com he comentat abans, Terrassa és una peça significativa del conflicte pel control de l'aigua que en aquests moments s'està desenvolupant a Catalunya. Saben que si el procés a Terrassa, no?, una ciutat important de Catalunya, surt bé, serà un exemple, i per tant, a partir d'aquí, doncs, moltes altres ciutats podran prendre aquest exemple, es podran animar, i per tant, doncs, se'ls acabarà el seu negoci. L'actual concessionària, evidentment, doncs, volia seguir gestionant el servei, que considera gairebé una propietat particular. Fins i tot algunes persones en reunions m'havien arribat a dir: l'aigua és nostra. Jo, com els deia, no, la titularitat de l'aigua és municipal, independentment de que després la gestió pugui ser privada. Ells ja deien que no, que l'aigua
és seva, l'aigua és meva, em deien, directament. O sigui, tu no t'has de ficar amb la nostra aigua perquè és nostra. Els seus arguments es basaven en suposats drets històrics i tradicions per discutir una cosa indiscutible i absolutament ajustada a la llei, que és que l'aigua és de la ciutat i de ningú, que l'aigua és un bé públic, que cau del cel i que no és absolutament de ningú, per tant és de tothom i que ningú pot fer negoci. Davant d'aquesta situació, la concessionària va proposar una altra fórmula, suposadament bondadosa, una fórmula que consistia en crear una empresa de gestió mixta amb un 30% de capital municipal i un 70% de capital privat, sense concurs, ha dit, sense debat, i tot decidit als despatxos, en dinars a Terrassa, em deien si vols anem a dinar a Barcelona, en un restaurant que no ens vegi ningú, pretenien fer-ho tot d'amagat de la ciutadania. Un model que no era possible legalment, ni estratègicament, ni democràticament era convenient. Fins i tot he portat un targetó perquè és molt, molt il·lustratiu del que van bustiar totes les cases. Mina proposa constituir una societat mixta amb l'Ajuntament de Terrassa i explica els detalls, o sigui, Mina, que té una concessió d'un bé públic, pretenia decidir un model, però no només això, sinó que a més deien que ells havien de ser la part privada i que no s'havia de fer concurs. Una proposta totalment il·legal, perquè veieu quin era el tarannà que tenia aquesta companyia. Amb aquest model d'empresa mixta, que molt probablement quedaria controlada en realitat pel capital i per la gestió privada, haguéssim estat, evidentment, doncs, consolidant en la pràctica la privatització del servei i indirectament la privatització de l'aigua de Terrassa per sempre, just allò contrari del que volia una àmplia majoria social i política a la ciutat. En cap cas podíem parlar de futur, amb qui no reconeixia la titularitat municipal del servei, una cosa tan bàsica com era la titularitat del servei, ni facilitava la informació necessària per poder-lo governar. Per tant, l'opció més viable, més ajustada a l'interès general i a la llei, malgrat tots els obstacles, és la municipalització del servei de l'aigua. Tots els informes van avalar tècnicament, jurídicament i econòmicament el model. Ja per anar acabant he de dir que la clau del procés terrassenc, ho he anat comentant, no?, al llarg de la intervenció, sobretot van ser dos elements, la mobilització i l'organització de la ciutadania a través de la taula de l'aigua de Terrassa, que jo crec que ha fet una tasca pedagògica, informativa i de conscienciació ciutadana brutal, imprescindible, fonamental, i en segon lloc doncs, la força política, la unitat política i la determinació política, com deia, doncs, en 20 de 27 regidors i regidores remant a favor del procés, cadascú amb els seus matisos, però tots remant des del primer dia a favor del procés, en definitiva remant a favor de la democràcia i de la sobirania municipal. A París, a Ripollet, a Barcelona, a Terrassa, a molts altres municipis, el que estem fent és participar d'una autèntica globalització dels drets de les persones i dels valors democràtics i socials, que és inèdita i que arriba després de molts anys de veure com la globalització només beneficia els capitals, els mercats i els interessos financers i corporatius, i amb la municipalització dels serveis públics el que estem fent, com deia al principi, és contribuir a crear una societat més justa, més digna i sobretot a enfortir la qualitat i la sobirania de les institucions democràtiques. És evident que el repte que tenim és fer cada vegada més gran aquesta onada remunicipalitzadora, obrir-nos a diferents sensibilitats, idees, però sempre amb un factor comú, que és la voluntat de defensar els interessos generals, aparar els peus a tots aquells que intenten des de les multinacionals defensar només els seus negocis i en definitiva de guanyar la sobirania per servir millor als ciutadans i ciutadanes. Això és el que vam fer des de Terrassa i doncs espero doncs, que l'experiència, també tot el patiment que vam viure en aquell moment i que segurament no ha acabat, perquè com deia estem en una última pròrroga, esperem, però encara no està tot tancat, esperem doncs, que pugui anar a bon port, que l'experiència pugui servir per a altres municipis i que anem fent molt més gran, com deia, doncs, aquesta onada. Moltes gràcies. Vale. Moltes gràcies per venir avui en aquesta primera aparició per parlar de tot aquest procés. Moltes gràcies per la valentia d'explicar tot el que vau viure des de l'Ajuntament i des de l'alcaldia, perquè crec que aquesta experiència, juntament amb la de París, ens servirà molt a Barcelona i a Girona i a totes les ciutats de l'àrea metropolitana que també s'han de començar a repensar quin és el model que volen per la seva ciutat. I haurem de passar per processos que espero que no siguin similars al de Terrassa, perquè
Creiem que avui en dia aquestes pràctiques no hi tenen cabuda. No entenem com pot ser que avui en dia seguim, no, amb aquestes propostes de tancar contractes als despatxos, contractes que després són anul·lats pels tribunals de justícia, com és el cas de Barcelona, que després ens parlaran.